Som una pradina que quan estic al meu paradís de la colònia de Sant Pere entrecavant les pastanagues o fent pa o contemplant em demano què puc fer per calmar per apaveigar aquesta olla de caragols que tenim al foc a ca nostra a les nostres estimades illes. Per això hem iniciat un pelegrinatge de llibertat i d'amor en carruatge per fer-ho tira a tira ensotregades i esquitxades per dir-vos a tots els predins i a qui em vulgui escoltar que allò que varen construir per nosaltres pels nostres fills s'està esbaldregant com una marejada que tanta suor ha costat aixecar. Sé que ho sentim, però qui és el responsable de tot el que està passant? Sovint en surt que són els altres. I no cerquem en fora. El tenim ben a prop. Som nosaltres mateixos. Una majoria silenciosa que acotam el cap i ens parim els sols i els cecs. I ens hem de demanar què és el que podem millorar al voltant nostre. No podem no ser-hi. Encara som vius. Pot ser un poc artrítics, pot ser un poc diabètics, un poc de colesterol, però hi som. I hem de ser conscients del que passa. Fem aquest pelegrinatge per acompanyar els mestres, els pares, els infants, que són els nostres fills i els nostres nets. En aquest moment s'està perdent la llibertat, el respecte i l'amor cap a ells. Padrins, els vostres nets vos necessiten. Amassem junts un futur bo, vertader i vell, des de la nostra responsabilitat com a ciutadans. Els nostres nets necessiten aprendre moltes coses, però és que, és com, és quan i és per què ho han de decidir els mestres, els professionals de l'educació. El mestre és el que ensenya a construir ponts per fer el camí de la vida, el que acompanya, el que fa mirar i veure. I educar és ensenyar a pensar, a sentir i a fer. I tot això no se pot fer si està despullat de llibertat. La nostra llengua és el batec del nostre cor. L'hem d'estimar, sobretot, però sense renunciar a les altres llengües, perquè ens enriqueixen i sumen. Als infants els hem de facilitar els aprenentatges, sense posar pedres en el seu camí, tira a tira, en el moment en què estan preparats. I això són els mestres els que ho saben i els que ho han de fer. Voldria, i penso que tots els perdins també ho volen, perquè es vol pel futur dels nostres nets i per una escola pública de qualitat que s'han de crear ponts entre les persones perquè ens puguem entendre. La llibertat i l'amor són les eines per construir un món millor. Els hem de tenir sempre ben presents perquè això que ens està passant ara és una punta d'un iceberg immens, submergit i que roman sec a la nostra mirada. Gràcies.